Bé, doncs bon dia. Avui estem aquí al Mercat Municipal en companyia de Kevin, que és el que coordina la presentació i coordina tots els tastos que se fan aquí al Mercat. Enguany en la segona edició, l'any passat doncs, ja vam veure la repercussió que va tindre tant en promoció de producte com en promoció del Mercat. Ens va agradar l'acceptació que va tindre per part de la gent i enguany doncs, hem volgut repetir el que és esta promoció dins del Mercat, com ja he dit, tant de producte com de cuiners, com de, bueno, pues de la cuina que se fa a la nostra comarca. Cal recordar que los tastos fa que dinamitze el mercat una vegada al mes, com ja sabeu, estos tastos estan aquí en presència de la gent que pugui veure i gaudir de com se transforma estos productes que podem trobar al nostre mercat. I bé, ara us passaré a Kevin, que vos farà un repàs de lo que ha estat el 2016 d'estos tastos i després també comentarà totes les novetats que tenim per enguany en estes 9 mesos que farà que Vinaròs també sigui referent gastronòmic. Kevin? Molt bé, molt bon dia, moltes gràcies, Fontà. Gràcies a tots per vindre i bueno, primer que res, com comentava el regidor, fer una miqueta de balanç de l'any 2016 i després pues, comentar-vos una miqueta la idea i les novetats que tenim en ment per a l'any 2017. Bé, l'any passat, després de 2 anys de parada del tast, durant 2014 i 2015 no es va celebrar. L'any passat l'Ajuntament va decidir reprendre l'activitat i la veritat és que va ser un any de consolidació molt positiva. Estem molt contents, totes les parts implicades en el projecte, perquè en primer lloc, per exemple, havíem plantejat una capacitat màxima de 50 persones per a cada tast i vam tindre que ampliar-la en 10 places més, i tinc que dir que fins i tot en alguns tastos es van superar aquestes 60 places que havíem habilitat, pues, bueno, per qüestions de demanda, a l'última hora, si hi havia algun grup i tal, pues, vam arribar a tindre 68 persones en algun dels tastos, amb la qual quan ens plantejàvem el projecte quasi bé que patíem per si hi hauria suficient gent o no, i la veritat és que en aquest sentit la sensació i la valoració és molt positiva i bueno, continuem enguany en les previsions d'almenys tindre 60 persones per a cadascun dels tastos. No? A banda d'això, doncs, bueno, l'any passat es va plantejar una evolució respecte a lo que havia sigut el model tradicional del tast, en el que havíem plantejat tradicionalment una actuació en la que venia un productor i presentava el seu producte aquí i es donava a tastar pràcticament en cru, i vam incorporar la participació dels cuiners, en la qual incorporàvem la part del show cooking, que creiem que ha sigut un salt diferencial en el que havia sigut tradicionalment el tast del territori, i la veritat és que poder tindre els millors productes del territori amb alguns dels millors cuiners del territori pues, ha sigut un salt important. També he de dir que l'any passat vam tindre cuiners que encara no eren estrella Michelin i ara ja ho són, com Vicent Guimerà de l'Antic Molí, i també anticipar-vos que Vicent Guimerà de l'Antic Molí tornarà a participar en el tast avui ja, enguany ja amb estrella Michelin. A nivell de xifres generals, bueno, per fer una estimació calculem que han sigut unes 540 persones les que han assistit al llarg de tot l'any al TAS durant 2016 i bueno, la previsió per a 2017 no deixa de ser la mateixa o al voltant de les mateixes xifres. En quant a la repercussió a nivell de difusió del TAS del territori, doncs, bueno, podem dir que estem prop de les 250.000 impressions de tot el contingut generat a través de xarxes socials i internet, amb la qual considerem que la repercussió a nivell de posicionament i reconeixement gastronòmic de Vinaròs i del mercat ha sigut molt i molt positiva, i de fet això s'ha transformat fins i tot en invitacions que ens han fet des d'entitats com la Mancomunitat de la Taula del Sénia per parlar del projecte en una jornada sobre turisme al territori del Sénia que es va fer a la Ràpita l'any passat, i per exemple una xerrada que també es va promoure des de la Cambra de Comerç de Tortosa, en la qual vam anar a explicar una miqueta la història i els èxits i vicissituds en les que ens hem tingut que trobar a nivell del tast del territori. Bé,
que digui que a nivell dels col·laboradors, tant a IGP Vins de Castelló com la Mancomunitat de la Taula del Sénia, que ens patrocinaven la part de producte de vi i d'olis, ells estan molt, molt contents també del projecte i continuen en l'aposta per participar en 2017 en el Tast del Territori. I bé, per no allargar-nos més en la part de valoracions de 2016, sí que m'agradaria comentar-vos que bueno, tot aquest tipus de projectes, si no en reinventem any a any, al final pues, bueno, podem quedar estancats, no? Amb la qual cosa intentem buscar novetats per a cada edició, i en aquesta ocasió pues, algunes de les novetats bàsicament passen per millorar el que és el desenvolupament del propi tast, amb la incorporació d'una pantalla de 50 polzades i la retransmissió en directe del tast de detall per a que tots els assistents estiguin en primera o en segona o en última fila puguen gaudir del detall de l'elaboració per part del cuiner, i a més es retransmetrà el tast via streaming a través de xarxes socials i internet, amb la qual no només ampliarem l'abast de la difusió que es pugui fer a través d'internet, sinó que a més estarem generant tota una sèrie de contingut en vídeo que entenem que per a la tasca de la regidoria a l'hora de promocionar turísticament Vinaròs i aquesta part tan important que és la gastronomia, doncs, bueno, pensem que és fonamental. Així doncs, estem parlant de que hi haurà dos càmeres, una de detall i una de plano general, que ens donaran tant la visió de detall com la visió general per a l'streaming. A nivell de cuiners, doncs, bueno, comptarem també, estem acabant de lligar algun dels cuiners que participaran, però comptarem amb cuiners de Vinaròs, comptarem amb cuiners de poblacions veïnes, com pugui ser el cas de Benicarlo. Estarem treballant també amb l'Escola d'Hostaleria de Benicarlo. Entenem que és un partner molt interessant per poder treballar amb aquesta cantera de nous cuiners que estan al territori i que d'alguna manera són el futur de la gastronomia de la nostra comarca, amb la qual cosa pensem que és superinteressant que puguem participar ells també en el projecte. I bueno, com us he comentat ja abans, tindrem algun cuiner, com és el cas de Vicent Guimeda, que disposa o té una estrella Michelin des de l'any passat. A partir d'aquí també comentar-vos que impulsarem la part de dinamització a través de xarxes socials, que tradicionalment aquest any passat s'havia fet majoritàriament a través de les nostres pròpies plataformes, de vadirte.com, i ho farem a través de les xarxes socials de l'Ajuntament per intentar canalitzar que tot aquest flux de visualitzacions, d'impressions que es generen a través d'internet vagi més redirigit a turisme, i amb la qual cosa el benefici siga directament per a l'estratègia turística de Vinaròs. A nivell d'organització, comentar-vos que diferenciarem dos tipus d'horaris. Tindrem un horari d'estiu, que serà el tast a les 7:30 de la tarda, que serà dels mesos de juny a setembre, amb dos inclusius, i la resta de l'any els tastos seran a les 6:30 de la tarda. Comencem el pròxim 15 de març com a primer tast, en el que farem un maridatge entre galera i carxofa, per tractar també de trencar una miqueta aquestes possibles tensions que a vegades es parla entre Benicarló i Vinaròs, que, bueno, que realment no són tals. I a partir d'aquí, el segon dimecres de cada mes tindrem el tast al mercat de Vinaròs, i bueno, alguns dels productes que vos puc comentar que tindrem, estarem treballant amb productors d'agricultura ecològica, productor local, Ecoleret, amb David. Tornarem a repetir amb productes de Morella, donat que és un dels tastos que tradicionalment té més èxit, i en aquest cas comptarem amb la col·laboració molt important de l'Associació d'Empresaris Turístics de Morella i Comarca. Treballarem amb Bons Bolets, és un productor local de bolets i de tòfona, tant d'estiu com d'hivern. Un producte molt interessant en el que comptarem a més amb la col·laboració de Juanjo Roda, que és la garrofa. La garrofa, que tradicionalment havia sigut un producte que potser no s'havia valorat especialment, doncs, bueno, estem veient com fins i tot la garrofa té eixa vessant culinària d'alta gastronomia, i Juanjo bueno, ha tingut a bé col·laborar amb nosaltres per a aquest tast, que pensem que serà molt interessant. Ànec del Delta, olis del territori del Sénia, per al qual comptarem amb Vicent Guimerà com a cuiner. No serà només una cata d'olis, sinó que serà una degustació i una,
i una demostració de què es pot arribar a fer amb l'oli. I bueno, tornarem amb l'arròs del Delta i rematarem el 8 de novembre amb xocolata Creo, ¿vale? La xocolata Creo de tota la vida. Pues bueno, intentarem també buscar-li diferents aplicacions gastronòmiques, tant per a postres com per a plats que no siguin tradicionalment dolços típics, no? I bé, bàsicament en això, pues bueno, rematarem el programa i bueno, des d'aquí dir-vos que esperem i confiem que l'èxit serà almenys tan bo com l'any passat, si no millor, i per part nostra simplement pues, també agrair a l'Ajuntament de Vinaròs i al regidor Domènec Fontanet la seva col·laboració, el seu interès pel projecte i bueno, desitjar que seguisquen apostant per la gastronomia com ho fan. Clar. Gràcies, Kevin, i bueno, ja veu, no? La diferent ventall de possibilitats que hauran durant aquests nou tastos que iniciem en este mes de març. Ja heu vist que hem volgut tocar diferents productes, uns innovadors, com ha dit bé Kevin, el de la garrofa, que el nostre mestre cuiner Juanjo Roda farà el que és eixa exposició d'eixa transformació d'eixe producte, com altres ja tradicionals, com són els arrossos del Delta, que és un producte que típic de la nostra zona i que veiem que també n'hi ha que bueno, pues valorar-lo i saber com se transforma eixe arròs. És un esforç de les dues regidories, de comerç i turisme, perquè veiem que bueno, pues el tast, a part, com bé s'ha dit aquí, de dinamitzar el que és el nostre producte i el nostre entorn, com és el mercat municipal, i aquest espai gastronòmic, que és una de les activitats que fem durant el mes, pues també serveix com a bueno, porta oberta o finestra a aquest turista que bueno, pues, des de fa molt de temps nosaltres l'estem cuidant, que és el turista gastronòmic, en el qual Vinaròs és un referent ja no tan sols en la nostra comarca, sinó també en tot l'estat espanyol, i que aquestes apostes fan que estiguéssim també a primera línia en innovació i també en dir a la gent que Vinaròs gastronòmicament està en un nivell molt positiu, no? Perquè aquests show cookings que se fan al mercat en aquest entorn tan bonic fa que, bueno, com bé ha dit, dins de les xarxes socials on està les portes obertes a moltíssima gent fa que tinguéssim un bon posicionament gastronòmic, no? I això fa que també tant la regidoria de Comerç com la regidoria de Turisme i en definitiva l'Ajuntament de Vinaròs estiguéssim i apostéssim per aquestes activitats que, a part de dinamitzar, el que fan és ficar-nos en un bon posicionament gastronòmic. Gràcies a la vostra assistència i esperem que, com bé ha dit Kevin, el dia 15 de març, la setmana que ve, poguéssiu gaudir ja del primer tast, que com bé ha dit és la galera i la carxofa, que bueno, pues, farà que bueno, pues, eixos cuiners transformen aquests dos productes que farà la unió dels dos pobles també, com Vinaròs i Benicarló. Gràcies.